Bona tarda, famílies. Soc el Jordi, director de l'escola. Primer de tot, us voldria donar la benvinguda al nou curs. Com ja sabeu, per aquestes dates és moment de fer les reunions d'inici de curs amb les famílies. Aquest curs, degut a la pandèmia, hem de realitzar les reunions amb un altre tipus de format. Així, la reunió tindrà dues parts. Una primera, que és aquest vídeo que us estem presentant, on intervindran les tutories, els referents i jo mateix explicant-vos una part més genèrica. I una segona part, que serà una videoconferència on podreu preguntar els vostres dubtes a les tutores i referents de les vostres classes. En el cas de P3, com ja s'ha fet la reunió ja fa unes setmanes, només tindreu la part del vídeo d'informació general. Jo us comentaré 3 temes. El primer, el que fa referència a l'escola i al Covid, al coronavirus. El segon, el que fa referència a les novetats del curs. I el tercer, el que fa referència al servei de menjador. Així doncs, comencem pel primer tema, el que fa referència a l'escola i al coronavirus. Com ja sabeu, aquest curs hem fet força canvis, alguns visibles, com les entrades i les sortides, i altres més interns, com és el de l'organització pedagògica del centre. Tots aquests canvis els podeu veure en el pla d'organització del centre, el qual us el vàrem enviar per Dinantia ja fa unes setmanes i que a part teniu penjat a la web de l'escola. Per acabar aquest tema, i tal i com vam fer fa uns dies per Dinantia, volem felicitar-vos perquè ho esteu fent molt bé, tant les entrades com les sortides. Això sí, recordar-vos que heu d'intentar no aturar-vos davant del vostre grup classe quan esteu recollint el vostre fill o la vostra filla. El segon tema que tractaré seran les novetats d'aquest curs. La primera, la comunicació escola-famílies. La pandèmia del Covid ha creat una barrera en la comunicació habitual que teníem entre l'escola i les famílies, així que toca adaptar-nos. És important que distingiu entre les comunicacions que voleu fer a la tutoria i les comunicacions que voleu fer amb els departaments de gestió del centre, ja sigui administració, direcció, secretaria. Pel que fa a l'atenció a les famílies per fer algun tràmit, pagament o consulta, us vàrem enviar per Dinantia i també està penjat a la cartellera del carrer els diferents horaris d'atenció segons el que necessiteu i segons amb qui vulgueu parlar. Per altra banda, si el que voleu és dirigir-vos a la vostra tutoria, us oferim 2 canals. El primer, l'agenda escolar, la qual el nen-nena haurà de portar-la a la mà i oberta per la pàgina escrita el dia que vulgueu notificar alguna cosa. I el segon és un email de tutoria, el qual podeu veure a la pantalla i el qual també us el farem arribar per Dinantia. La segona novetat fa referència a les quotes. Recordeu que, excepte P3 i les noves incorporacions, totes les famílies teniu un descompte del curs passat si és que estàveu al corrent de pagaments. Pel que fa a la forma de pagament, teniu 2 possibilitats. La primera, fer un ingrés bancari o transferència. Fa uns dies us vàrem facilitar el compte per Dinantia. El segon, en efectiu o targeta a l'escola. Recomanem, per la seguretat de tothom, fer ingrés bancari o transferència. La tercera i última novetat fa referència als canvis de metodologia, és a dir, a com aprenen els vostres fills i filles amb aquesta nova realitat. Abans de tot, és important entendre 2 conceptes claus. El primer, els grups estables, és a dir, els grups bombolles que estan formats per la classe i per 2 mestres, que són bàsicament el tutor i el referent. El segon, la sectorització dels espais. Cada grup estable s'ubica en un espai fixe. Els pocs espais comuns que es comparteixen són desinfectats constantment pel servei de neteja que està a l'escola durant tot el dia. Pel que fa a les metodologies, comentar-vos que tot segueix igual que els altres anys, excepte els ambients, educació infantil i la plàstica a primària, on els grups deixaran de barrejar-se amb els altres grups. El tercer tema és el de servei de menjador. Les novetats en aquest sentit són 2. La primera, la contractació d'un telèfon exclusiu per temes de menjador del dia a dia. Us atendrà la coordinadora, la Iman. El telèfon us el facilitarem més endavant per Dinantia. La segona són els pagaments. Aquest curs, cada mes,
us arribarà per dinància el que heu de pagar de menjador. A part de la domiciliació bancària o el pagament a l'escola, aquest curs tindreu també el compte corrent del menjador on podeu fer l'ingrés o transferència. Si alguna família està interessada en domiciliar el rebut de menjador, només cal que passeu pel despatx en horari d'administració per emplenar el full pertinent. Per acabar la meva part, m'agradaria recordar-vos altres aspectes importants. És molt important, ara més que mai, tenir la vostra documentació actualitzada. Retorneu, si encara no ho heu fet, al plec de documentació el més aviat possible. Recordar-vos també que a primària cal que els infants portin una ampolla d'aigua individual i mascaretes de recanvi. Per altra banda, aquest curs, per celebrar els aniversaris, no podreu portar res per compartir des de casa. Sense més, moltes gràcies per la vostra atenció i seguidament us deixo amb les vostres tutores i referents que us explicaran aspectes més concrets de cada curs. Gràcies. Bon dia, famílies. Benvingudes al nou curs escolar. Com ja sabeu, soc l'Iris, ja em coneixeu, i aquest any seré la tutora de 5è. La referent del nostre grup és la Joana i també és la mestra de música a la comunitat de grans. Els especialistes de 5è durant aquest curs són l'Ivan, a castellà, l'Igor i l'Héctor, a anglès, el Jordi, a educació física, la Laia, a religió catòlica i, com he comentat, la Joana, a música. La metodologia del centre es manté com fins ara, fent algunes variacions per poder mantenir els grups estables. L'eix transversal d'aquest curs és Tradicions catalanes. Fem 2 projectes a l'any. El primer tracta sobre el nom de la classe. Aquest any som els timbalers. I el segon projecte serà de lliure elecció segons els interessos del grup. Com ja sabeu, treballem català, matemàtiques, medi i informàtica a partir dels plans de treball, intentant promoure l'autonomia de les nenes i els nens, així com acompanyant-los en un aprenentatge més vivencial. Per altra banda, també dediquem diverses hores setmanals a treballar totes les altres àrees amb un mestre especialista, que són els que us he comentat anteriorment. Volem destacar que, tenint en compte la situació actual, aquest any no es treballarà la flauta a música i que treballarem la plàstica amb el mateix grup classe, evitant així barrejar els grups. De la mateixa manera que l'any passat, donarem deures setmanals per repassar els continguts clau que treballem. Aquests es donaran els dimarts i es corregiran a classe el següent dimarts. Aprofito per recordar la importància que la carpeta viatgera i l'agenda vagin sempre, cada dia, de casa a l'escola i de l'escola a casa. Pel que fa a l'atenció a la diversitat, l'escola disposa d'un equip on els tutors poden assessorar-se i demanar ajuda. L'equip directiu i la mestra d'educació especial es reuneixen setmanalment amb l'EAP, per tal de valorar quines mesures intensives pot necessitar l'alumnat. A més, l'escola s'organitza de tal manera que comptem amb reforços diaris de 2 mestres a l'aula, la mestra referent i una metodologia que s'adapta a les diferents necessitats de cada alumne. Per últim, recordar-vos que la metodologia del centre és vivencial i manipulativa i que és gràcies a la quota de material que podem obtenir i crear materials en la línia del centre. El grup de 5è va fer un canvi important el curs passat i cal seguir treballant en la mateixa línia, ja que vam tenir una parada just quan començàvem a veure resultats molt positius. És un grup enèrgic i capaç. No obstant això, cal insistir en l'autonomia de cada nen i de cada nena i en la responsabilitat dels seus deures i dels seus actes. Pel que fa a les relacions amb els altres, a poc es van coneixent més i es van obrint a relacionar-se amb altres companys fora del que consideren el seu grup d'amics. Seguirem treballant aquest aspecte de cohesió de grup. Perquè tot això sigui possible, és important que des de casa es reforcin aquests aspectes, la importància de ser puntuals, de responsabilitzar-se de les seves coses, portar l'agenda, els deures, preguntar els dubtes i, sobretot, portar el material bàsic per treballar. Per poder assistir a les activitats que es realitzen fora del centre, és imprescindible que signeu l'autorització general de sortides. Si no hi ha autorització, no podrà assistir. Aquest any
Valorant la situació actual per la Covid-19, no hi haurà quota de sortides. En el cas que la situació millori considerablement i es puguin realitzar sortides, el pagament serà específic per a aquella activitat. De la mateixa manera, si no hi ha autorització ni pagament, no es podrà fer l'activitat. Com ja sabeu, la T16 es pot sol·licitar de forma gratuïta i ens ajuda a abaratir costos. Si les nenes i els nens no la tenen, hauran de pagar el bitllet. Relació família i escola. Per nosaltres és molt important que ens puguem comunicar amb les famílies i que vosaltres ho pugueu fer amb nosaltres. Nosaltres com a escola ens comuniquem amb vosaltres per diferents vies. Principalment a través de l'aplicació Dinantia i aprofitem per recordar-vos que us la baixeu si encara no la teniu. Aquest és el canal oficial de comunicació i és gratuït. La documentació anual són les autoritzacions anuals i és important que les ompliu degudament i amb la major rapidesa possible. Com cada any, entregarem un informe a l'acabar cada trimestre on es recull l'evolució de cada infant de manera detallada. Per tant, a l'acabar el curs tindreu 3 informes, un per cada trimestre. Recordar-vos que amb aquelles circulars i autoritzacions puntuals intenteu fer un retorn el més aviat possible. Per això també és important preguntar als nens què han fet a l'escola i fer un seguiment de l'agenda i de la carpeta viatgera des de casa. A cada classe hi ha 2 famílies representants, les famílies delegades, i cal que em comuniqueu qui serà durant aquest curs els representants de la classe. Aquests són els encarregats de fer de pont entre les famílies i la tutora i referent, i qui pot participar en el consell escolar. Ens ho podeu comunicar a la Joana o a mi a través de l'agenda. Per últim, recordar-vos que tenim diverses xarxes socials on podeu veure activitats, el dia a dia a l'escola i informacions vàries. Com us podeu comunicar les famílies amb l'escola? Doncs a través de l'agenda, a través del correu electrònic que us han facilitat a la primera part de la presentació o, com sempre, ens podem reunir en les entrevistes individuals. Aquest any, la tarda en famílies i les celebracions de festes es faran només si la situació de pandèmia ens ho permet. Per últim, fem un recordatori de les qüestions més importants. Més que mai cal ser molt puntual. Cada infant ha de portar la seva ampolla d'aigua. Els esmorzars han de ser saludables, fruita, entrepà, fruits secs. Cal portar calçat i roba còmoda, especialment els dies que toca educació física, és important portar roba i calçat d'esport. Recordeu que cal informar a l'escola si canvieu de número de telèfon o de direcció. Ens ho podeu comunicar mitjançant l'agenda o el correu electrònic. I per últim, la importància de pagar la quota de material per poder dur a terme els plans de treball. Com a novetat important, estem fent un magatzem a la classe de gel hidroalcohòlic, tovalloletes i mocadors. Recordeu portar-ho durant els primers dies i també que totes les nenes i tots els nens recordin portar 1 o 2 mascaretes de recanvi a la seva motxilla, per si se'ls hi trenca o embruta. I per acabar, dir-vos que aquest any no podem portar aliments per compartir els dies dels aniversaris. Fins aquí la reunió informativa de principi de curs. Sabeu que podem estar en contacte a través de les vies que hem anat informant i comentar-vos que farem una trobada virtual per poder solucionar i respondre a qualsevol dubte que us hagi sorgit. Moltes gràcies i ens veiem!